Fa 30 anys, un grup de germans de La Salle, davant de les desigualtats educatives que es vivia al continent africà, van decidir posar el seu gra de sorra col·laborant a la construcció d'una escola al Togo. Un cop retornats de l'experiència viscuda, van fundar la ONG Promoció i Desenvolupament, més coneguda com a Proide. Diversos germans van deixar les seves comunitats a Catalunya per posar-se al capdavant dels projectes iniciats al nord del Togo, a la sabana africana, gestionant la xarxa d'escoles del nord del país i creant el Centre de Formació Rural de Tami, on un gran nombre de famílies de la regió han après i continuen aprenent tècniques d'agricultura per millorar la qualitat i la quantitat dels seus conreus. Però les desigualtats i les injustícies no tenen fronteres, i la solidaritat tampoc. Per aquest motiu, conforme anaven passant els anys, Proide ha anat ampliant el seu radi d'acció: Madagascar, Guatemala, Perú, el Líban i fins i tot els darrers anys a Melilla i al barri d'Escampia a Nàpols, on germans, professors i voluntaris han anat participant de les estades solidàries que cada estiu s'organitzen des de la Fundació. Gràcies a institucions públiques com el Consell Municipal de Cooperació de l'Ajuntament de Tarragona, que dona suport des de fa molts anys a diferents projectes, i a iniciatives privades com Concerts Solidaris, APS i les famílies de les escoles de La Salle, que col·laboren a les nostres campanyes, fan possible que Proide continuï treballant per millorar l'educació d'infants arreu del món. Coincidint amb l'arribada a l'Advent, cada any des de l'escola es fa l'encesa solidària a les escales de la catedral per tal d'enviar un missatge a la ciutadania d'un altre llum de Nadal. I avui parlem amb aquells que fan que aquesta festa de la llum sigui possible. Comptem amb la companyia de l'Àlex, la Paula i el delegat de Justícia i Pau de l'escola, José Antonio Gómez. Bon dia, què tal? Bon dia. Heu molt apretats amb els exàmens últimament? No, la setmana que ve. Comenceu tot just la setmana que ve, que fem l'encesa solidària. Sí. Molt bé, de fet, el proper dia 2 de desembre tornem, després de la pandèmia, a Tarragona a fer l'encesa solidària en un lloc emblemàtic que són les escales de la catedral, perquè portem ja unes quantes edicions. Sabeu quantes portem d'enceses? 13. José Antonio? L'aventura de la Tallum de Nadal va començar l'any 2005, al voltant del Nadal. Per tant, ja portem 17 anys. 17 edicions. I s'ha hagut de suspendre alguna vegada per pluja? Doncs la veritat és que no. Hi ha hagut algun any que ha sigut complicat, perquè és a l'últim moment. Hem tingut que pensar si ja acabaríem fent-la o no, però el temps aguanta. Fins i tot la pandèmia ens hem organitzat. Això anava a dir, fins i tot la pandèmia es va tirar endavant, no es va comprometre l'encesa. No vam haver de canviar el format, no vam poder realitzar-ho a Tarragona, a les escales de la catedral, on s'havia d'acumular gent, vam haver de buscar un format diferent, però vam trobar-ho i encara així els dos anys de la pandèmia ho hem fet. Crec que el 2020 es va fer, van comprar les espelmes als alumnes i fins i tot van a la reflexió del matí van encendre les espelmes i després van fer com un hashtag. Sí. On penjaven fotos. L'any de la pandèmia realment, que estàvem realment confinats, quasi confinats, que volíem a classe però una cosa més, aquell any vam poder fer al matí, a la reflexió, a la classe encenia les seves espelmes a l'aula i després vam muntar una mena de vídeo i tal, que podíem projectar-ho, i ho vam fer així. No? Llavors la gent de manera online doncs era com podia col·laborar. De fet, la Paula i l'Àlex podem dir que són voluntaris històrics, perquè han fet una encesa històrica, perquè mai s'havia fet una encesa històrica dins del col·le, no? Com va ser la de l'any passat? Doncs va ser un dia que acabem a les 5, doncs va ser a les 6 i mitja, al jardí que queda just davant del a l'avinguda. Sí. Mm-hmm. Jo veia que estava a classe al matí, hi havia els nens petits, i què passava? Vam col·locar les espelmes, i vam fumar d'estrella com cada any, i són a les 6 i mitja, 7, quan ja era fos, perquè era ja hivern, I quantes vau encendre, Paula? Moltes, però diria que unes
amb una certa dificultat. Sí, clar. Perquè, clar, una cosa és encendre les escales que estan alineades, sí, però aquí era un mosaic que havíeu de passar entre, sí, les espelmes. I a més que no era tot el curs, que hi havia un poc. O sigui, hi havia un grup, però no era tot el curs. Clar. Llavors havíem d'anar una per una, unes, sí, sí, 10 o 15 persones. De fet, crec que hi ha un vídeo, fins i tot, de com es va mutar de forma així ràpida i després unes imatges molt xules. I després, clar, encendre bé, però apagar, com les vau apagar? Perquè... Va ser molt original. Ah, sí? Com ho vau fer? Va ser amb un dron i es va gravar a la vegada. El mateix dron que gravava es va apropar i les va... És una bona opció, perquè a les escales, no sé, el tema del dron no sé, però... Podríem aprofitar les escales també, eh? Podria aprofitar, si no amb cartrons, no? M'imagino que no aneu bufant, sí, una per una. I quantes es calcula que s'encenen? A les escales calculem que encenem unes 3.000, no arribem a les 3.000, però més o menys són unes 3.000. Són les que col·loquem i encenem. La gent col·labora i les que vulguin, no? Però quan s'han d'encendre totes, és unes 3.000. L'any passat potser eren menys, aquí a l'escola. Potser es van encendre les 2.000, més o menys. I si jo us dic el número 19, què us ve al cap? Quina relació pot tenir el número 19 amb l'encesa solidària? Són el número d'esgraons que hi ha a les escales de la catedral. És a dir, imagineu-vos els voluntaris que estan pujant, baixant, pujant, baixant, pujant, baixant, encenent. Són 19 esgraons que s'omplen amb espelmes de color blau i grogues i fem el mosaic de l'estrella. Per això és molt important la presència de voluntaris. I com es poden adquirir les espelmes? Quin sistema hi ha per comprar-les? Aquí a l'escola els nens les van adquirint a classe, els demanen als tutors, doncs els donen, en aquest cas, un tíquet, que amb aquest tíquet van el dia de l'encesa i les poden recollir allà, llavors recolleixen la seva esperma i la poden encendre. Els més petitons, els d'infantil, els donem directament, perquè els fa més gràcia portar-ho a casa amb l'esperma i portar-la allà. I la gent que no és de l'escola, doncs si ve el divendres a la tarda ja mateix, doncs hi haurà també algun voluntari, no?, que ens ajuda, doncs, a vendre allà mateix in situ, no? Bueno, els de segon tindran exàmens, sí, bueno, però d'agafar de... Si volen relaxar-se una mica també podem... Bueno, l'any passat també les vau haver de recollir, no només d'encendre, sinó recollir-les, guardar-les... És a dir, que va ser molt important la feina que vam fer. I com sorgeix, d'on neix aquesta idea de fer una encesa solidària a les escales? Bueno, la idea... Va sortir d'aquí un parell de professors que tenien inquietuds, doncs, per fer alguna activitat solidària on els alumnes, sobretot, poguessin participar, donar la participació als alumnes de l'escola i d'alguna manera també que es poguessin donar a conèixer a la ciutat, no? Perquè a la ciutat no quedessin més a l'escola. I bueno, vam estar pensant i hi havia ja una salle, que era la salle Girona, que ja feia una encesa, ja feia uns anys, i ho feia a les seves escales de la catedral. Ens vam dir, nosaltres també tenim a Tarragona una catedral que no ha de vejar res... Lloc emblemàtic, no? Perquè... Clar, no ha de vejar res a la de Girona i potser perquè no podem fer el mateix, no? I de fet, les escales de la catedral, des del segle XIII que existeixen, han vist, de tots colors, han vist baralles, batalles, la baixada vàlida, festes... alguna que altra confidència allí asseguts i ja de forma tradicional l'encesa solidària, no? Es fa a altres escoles, sabeu, de les Alles, si es fa alguna encesa o... Torreforta aquest any, de fet, es feia de forma conjunta i l'any passat, pel tema de la pandèmia, ells ho van fer a la seva escola, igual, més o menys com nosaltres, i aquest any ho faran al barri, perquè també és una forma de diversificar i de... Llavors aquest any és una de les novetats que hi ha al voltant de l'encesa. I a part d'encendre espelmes, hi ha alguna activitat més a aquella tarda? Sí, ja donem... Perquè ve molta canalla, no? Ven molts alumnes, doncs pels més petits, doncs es preparen uns tallers d'activitats que els preparen professores d'infantil, amb la col·laboració també de voluntaris, de batxillerat,
I bueno, pues ja aquest taller és per la canalla, que puguin estar, doncs, mentre fem l'encesa, doncs, puguin estar entretinguts per alguna cosa. No? I també, tradicionalment, ja de fa uns anys, doncs, la coral de l'escola, doncs, ens canta alguna, no? Una Nadal, alguna cançó, i ens anima una miqueta també l'acte. Molt bé. I així ja com a cluendet, què destacaries de l'any? No de l'encesa, o sigui... Jo crec que l'important de l'encesa, evidentment, és un acte solidari, és un acte que és... que l'intenció és recaptar diners per un projecte, que en el cas un projecte de Proide, però jo crec que el que hem de destacar de l'encesa és la idea inicial, que era, doncs, que els alumnes de l'escola poguessin participar d'una cosa solidària, no? L'activitat està pensada per ells, pel que puguin fer, perquè puguin, doncs, ser actius de l'activitat, perquè d'alguna manera també ens volem conèixer la ciutat, no? I nosaltres som aquí i fem cosetes, i jo crec que és de la importància. A més a més, hi ha una curiositat, és que cada any venen alumnes d'altres, que ja han marxat de l'escola, d'altres, no?, que ja estan fent la seva carrera, o ja han acabat fins i tot, i venen allà, venen a veure, ens saluden, parlem, i aquest acte de trobada, doncs, és una cosa bonica i important, no? Es troben les famílies, els alumnes, els professors, i antics alumnes. O sigui, es converteix com en una trobada, una mica així... Bueno, una vida familiar, no? Les famílies de la Salle ens trobem allà. O sigui, que l'any que ve, l'Àlex i la Paula, quan estiguin estudiant a la universitat, vindran a saludar-nos. Bé, doncs, res més, simplement agrair a vosaltres en particular, però com a representants d'alguna mica de tots els voluntaris que han passat aquests anys i que esperem que continuïn passant, i convidar la gent, doncs, això, que vingui el proper dia 2 de desembre, entre les 6 i les 8 de la tarda, a la plaça de les Corts, a les escales de la catedral, i a compartir, doncs, una encesa més. Doncs moltes gràcies i fins la propera. Moltes gràcies.